moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Ja sabeu, després de les reflexions de l'empat a una casa del Nàstic davant l'Osasuna, promeses de Santi Castillejo, i sobretot previ abans d'aquest diumenge a les 12 del migdia, dia de Sant Jordi, aquest Atlético Baleares Nàstic, cada cop va acabar la Lliga, jornada, com dèiem, 33 ja del campionat, i que ja cada cop s'acosta més al final de temporada. S'acostaran més aquestes reflexions finals de la valoració general del Nàstic, i amb tot també molt marcat també amb la lesió que va patir Robert Simón a l'últim partit de Lliga. Així que amb totes aquestes qüestions ho fem, com sempre, amb l'Anton Gasol. Anton, com estàs? Hola, bona tarda. Bé, cansat, però bé. Aquesta setmana bé, Sant Jordi, ja tens pensat el teu llibre, a Rosa per regalar... Bueno, jo regalo capullos, vull dir, a veure... No, Enric? Una miqueta... Sí, la Rosa es fa, suposo, però... A veure, i el llibre també. Jo em vaig comprar un company que em va fer un de Montblanc de la Guerra Civil, llavors... Bé, i tant. Suposo. I ara, bueno, el de l'Enric, jo, com que el tinc abans, ja... I tant, sí, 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 sí. No, avui precisament hem convidat també a l'Enric Pujol de coses de casualitats del destí, perquè el vam convidar abans, però el tenim a l'Enric Pujol amb nosaltres. Enric, benvingut. Gràcies, hola, Enric. I sobretot això, que diumenge aquí a Tarragona, Enric, hi haurà signatura de llibres dels 50 anys del teu llibre, del nou estadi. Sí, signo a Bacus i a la Capona, i entre mig el partit del Nàstic al camp de l'Estadi Balear. Per tant, serà un diumenge molt intens. Sí, sí, un diumenge mogudet, ja sabeu, aquest diumenge de Sant Jordi, ja arribant amb aquest tram final de temporada. Doncs escolteu, doncs, primer aquest empat a un davant Osasuna Promeses, en un partit que el Nàstic va marcar les acaballes de la primera meitat, i després es va escapar també d'una acció en què la concessió defensiva va ser molt fàcil, aquella banda de Tirlé, aquella centrada i el gol de Barbero, i el Nàstic no va ser capaç d'aixecar el partit. És una oportunitat perduda el que va passar diumenge? Jo crec que ja no. El Nàstic està sentenciat a mantenir la categoria i punt. Passa que jo crec que va ser una oportunitat que va deixar passar Dani Vidal en aquest partit. Va posar Eric Montes, que precisament el gol ve per una errada i encara que la centrada Tirlé no tapa, però era la manera de demostrar a l'afició que ell compta amb la Pobla fent jugar bo de titular. Això estava claríssim. Llavors a mi em va decebre de que apostés per un jugador que no està funcionant bé com a central i, en canvi, no utilitzés l'oportunitat de donar-li a Boaz com a central. Mm-hmm. Bueno, jo penso com tu, però la jugada del gol ens la van marcar dos o tres vegades abans, eh? Ho veiem a dalt, pel nostre gustat es ve. Cuidado. Saps allò que dius? Sí, sí. Te la marquen. I què vols que et digui? Esperit de l'equip no em va desagradar. El nostre objectiu, quan jo sento play-off, escolta, ens salvem, fem-lo llarg, i perquè si el fem curt, m'entens, no? Sí, sí. No, i crec que tenim un problema, vull dir, tenim un problema, no sé si plantejament, si no, però, clar, mirem, xutem a porta, no? L'altre dia dos tiros i mig. A Sabadell no vam xutar a porta. Tenim un problema. Posem un extrem i sense delanter centre. Posem delanter centre, no centrem pilota. Tirlé molt bé com interior extrem, però molt malament defensivament. I el Trilles tindríem que tocar el Curstó. Ho fa molt bé, però de tant en tant perd els papers, eh? Perd els papers, eh? Llavors, bueno, escolta, a Baleares tenim una pedra a la sabata grossa, eh? Vull dir, sí, sí, no. Perquè ja no vull mirar el resultat. I aquí ens ha complicat la vida els equips a nosaltres. Més rocosos, no més que juga, perquè millor que juga la Real B, millor que equips... Nosaltres juguem. Jo crec que aquest equip està convençut, fet per jugar a futbol, perquè, per exemple, jo sempre diria, l'Aaron Rey Podem, segona A o primera, fora molt millor que aquí. No? Dic jo, que sempre, vull dir, tècnicament, a veure... Vull dir, jo no crec en l'Aaron Rey. No, ni jo tampoc. L'Aaron Rey és fum, i l'Aaron Rey, el seu sostre, està a la primera divisió de la federació. Sí, més sí. Endavant ja n'hi pot arribar. Perquè és un jugador que no sap llegir els partits, és un jugador molt egoista, és un jugador que no acaba de trobar mai la jugada per definir-la, i un jugador d'aquests, amb un equip com el Nàstic, amb aspiracions, no suma res.
Sobretot parlant d'extrems, no? Que també ha sigut un dels grans pals de paller del Nàstic. Va haver la lesió fortuita de Robert Simón, lesió molt fortuita que el tindrà molt de temps fora dels terrenys de jocs. Clar, això per la planificació de l'equip o també pel tram final de temporada, com s'encaixa? Perquè era l'únic extrem que tenies per fora, perquè tots van cap a dins, recordem. Jo em faig solidari amb ell, que també vaig trencar el tendó d'Aquiles. Ànims, molta força, i ho té molt malament, a veure, per no jugar aquesta temporada i la que ve. Molta paciència i molts ànims i una abraçada molt forta. És que no es pot dir res més, vull dir, és que jo em va caure l'ànima que no ho vaig veure. Sí, sí. Perquè dius, com pot ser, no? Llavors, clar, hi ha hagut, he sentit algun il·luminat que diu, és que no va escalfament. A veure, el tendó d'Aquiles es trenca si tu tens abans... Jo, per exemple, me'l vaig trencar exactament fent un arrencat i acabant un partit de tennis, acabant-lo. Diuen que si tens una tendinitis o alguna cosa, pots trencar-lo. Escolta, les coses es trenquen... Jo, a mi m'estranya que no escalfés, a mi. Jo ho he sentit, eh? Per com va ser la caiguda, no? És que es va quedar clavat. És que es va quedar clavat en aquella disputa, recordem, aèria, i clar, a partir d'allà va caure tot el pes i es va... No, però no va ser a l'enlairàs. El moment que tu fas força... Parlo per experiència. Fas força al peu, a la panxeta, fas força... Què estires, el tendó? Vull dir, no fas al revés. Vull dir, però sí, bueno, circula, i mala sort, molt mala sort. Cabe contracte, té molt mala peça el tele. Mm-hmm. Tu, Enric, ara com plantejaries, no? Ofensivament l'equip, perquè perds un jugador que estava fent-ho bé amb Dani Vidal, ara parlàvem d'Aaron Rey, clar, els extrems han discutit, no ha tingut aquesta confiança... Costa també donar minuts a Marc Álvarez. L'equip per aquí també és un dels grans dèficits que ha tingut aquesta temporada. Home, a mi em sap molt de greu pel Robert Simón i li desitjo tot el millor, però no estava fent una bona temporada ni estava sent un home profitós en quant a rendiment. Per tant, pot entrar el Marc Álvarez o poden tirar mà de la Pobla. És que tot aquest programa, tota aquesta propaganda de l'ADN Nàstic, quan s'ha de portar sobre la gespa, són incapaços de portar-ho. Ningú pren aquestes decisions de donar minuts. El Nàstic se salvarà de baixar perquè hi ha equips pitjors, hi ha el Real Unión de Irún, la Nucía, el Calahorra, el Logroñés i el Biolètic, que baixaran. Tu te salvaràs pels pèls i tal, però és que no hi ha cap mecanisme, ni cap comunicació, ni cap missatge alentador de cara a la propera temporada. Què passarà la propera temporada? No es pot aguantar aquesta plantilla amb el cost que té aquesta plantilla a la temporada vinent, que no sabem com s'acabarà la primera divisió de la Federació Espanyola, què passarà amb ella. Desapareixerà, es remodelarà, etc. Per tant, la preocupació meva és aquest mutisme, aquest hermetisme, aquesta falta de transparència que hi ha de l'ASAT de cara a informar el que està passant. No, a més és això, ara, com bé deia l'Enric, l'objectiu és la salvació, tot passa per Baleares, un equip que ha guanyat els seus 4 dels últims 5 partits, també amb ells una convulsió de 4 entrenadors diferents, però ara sembla ser que, vaja, no era un d'aquests equips cridats a estar pel descens, i ho ha demostrat, i aquí al nou estadi ja el van veure com jugar a futbol. A veure, és tindre sort, jo penso que no tenim, clar, planificar, què planifiquem? Què pots fer? Tindrem el mateix entrenador? No el tindrem? Perquè, clar, això és... Mirem què és el que volem, mirem si el nou accionista, aquell senyor suec, no? Em sembla que és? Sí. Sí. Si entra. Si entra. Sí. Si l'Andreu, com va dir, que a lo millor ell marxava... No, ell ha de marxar si entra l'altre. Això és una cosa evident. 2 i 2 són 4. Però que passa que aquí hi ha una sèrie de problemes ara estructurals i sobretot de matisos que fan que tot això es vagi allargant, es vagi congelant, i això no li fa cap bé al Nàstic actualment. No, perquè no podem planificar res, ni el que entra, ni el... si és que hi ha entrades o si hi ha sortides. Vull dir. Llavors, planificar per la temporada que ve, jo què sé, el que ha dit l'Enric, aquesta plantilla és insostenible amb les fitxes que hi ha, perquè si comencem línia per línia, el Manu el podem substituir. Vull dir, però, clar, dic el nano per dir en un, però la fitxa és la fitxa alta, eh? Clar. Llavors, tenim que saber clar què és el que volem. No, perdona, de moment no podem substituir a ningú perquè tenen contracte. Ja, aquest és l'altre. Sí, clar.
ha de venir algú que li interessi, tu no pagues traspàs i el deixes marxar, però vull dir que no és fàcil amb les fitxes que tens i amb els jugadors que estan conant aquestes fitxes. Andy Escudero, Gorostidi, Quintanilla, Manu García, Guillermo, tot això ho tens que, si no vols continuar, ho tens que posar al mercat, però no és fàcil vendre aquests jugadors. Mm-hmm. Quintanilla pensava que acabava jo. No, li van renovar. Clar, van robar... O el Trillas, que acabava un dels dos. No, els dos van renovar. Els dos van renovar, sí, sí. Sí, sí, Trillas és una altra història, també, també el tens, el sí. tens que menjar. Tots aquests jugadors que tens en contracte, doncs si vols rebaixar la massa salarial, el que has de fer és posar-los al mercat. Clar. I després que te'ls compri algú. Clar, i a més amb la situació del Nàstic tal com està, amb aquesta mitja taula del que dèiem a principi de temporada, no? Que era indispensable pujar, era indispensable pujar, i ara l'objectiu ha sigut salvar-los i en el tema econòmic. I ara... És que mai pots fer una plantilla clar, la previsió a nivell econòmic pensant que pujaràs quan no depèn de tu el pujar. Clar, exacte. Per exemple, al pressupost del Nàstic hi ha 1.400.000 euros en traspassos per aquesta temporada. És evident que aquests traspassos no es faran. Com a molt pots traspassar, posem el Montalvo, 200.000 euros. No et daran més, dit per intermediaris. Vol dir que quan tanquis el pressupost tindràs 1.500.000 de desfase perquè no has pogut fer aquests traspassos que tu havies calculat per quadrar el pressupost i poder tirar endavant i començar la lliga. Clar. Aquest és un dels grans pals de paller del Nàstic de finals de temporada, molt interessant. Però vaja, veient una mica aquesta vessant, si ens hem d'agafar alguna cosa positiva, una victòria a Baleares ens aproparia molt a la salvació? Creu que encara hi ha feina a fer? No, està clar. El que passa és que siguem coherents. Podem anar en aquest equip tal com anem en la dinàmica i anem a guanyar a Baleares? Bona pregunta. Ojalà, però la perspectiva és si anem com a Sabadell i... Tal com veig l'equip jo, 0-0, si en tenim una, i si se'ls fan ells, millor, ja està. Perquè no caldrà xutar nosaltres, però la perspectiva nostra diu, tenim equip? Sí que en tenim. Penso que no tenim tècnic perquè jugui per anar a buscar el partit. Perquè jo sempre dic, guanyar dos partits són 6 punts, n'empat a 5 i són 5. Tenim que anar a guanyar, vull dir, el que passa és que poder, tampoc et pots tirar al precipici, eh? No ho sé. Jo penso que es pot perdre el camp del Vallès sense cap problema, perquè després tens Logroñés i tens... la Real Unión, primer. El Real Unión i Logroñés, sí. Que són 6 punts. Si fas aquests 6 punts, matemàticament estàs. Sí. Després encara et queda Morevieta, que serà difícil, i després et queda l'Alcoyano i el Cornellà. Sí. Vull dir que tens coll. Tirs a la recàmera, sí. per no tenir la necessitat de guanyar a Balears, que pots perdre molt bé. El que passa que és li has tret la il·lusió a la gent i s'ha creat aquesta indiferència i com treus pit de que tens 6.700 socis quan en tens 3.200 realment, no, les entrades es contradiuen en teoria en la teva massa social. Jo crec que s'ha de fer un reset absolut la temporada que ve i qui estigui al davant del Nàstic ha de tenir en compte que els processos, és a dir, els projectes no són d'un any per l'altre. Els projectes necessiten una mica de suspensió, necessiten que es vagin amollant. Osasuna ha arribat a la final de la Copa del Rei i quan va entrar Imanol d'entrenador van estar a punt de fer el fora i si no és pel seu director general el fan fora perquè hi havia impaciència. Hi va haver paciència i Osasuna arriba a la final de la Copa del Rei. Això aquí des que va marxar per l'esport no ha existit. Sí, sí. No, molt interessant. És un tema molt greu, eh? Sí. Que, llavors per això no cal que parlem quin projecte hi ha, si anem d'any en any o de pedra en pedra, vull dir, quin projecte hi ha. Si mirem, contem els jugadors que des de fa que ha marxat Promosport, quants han entrat, quants entrenadors, i anem el resultat. I ja no diem números perquè es perds esgarrifàs. Clar, sí, sí. No, absolutament és així. I en aquest motiu... I el pitjor és la il·lusió de la gent, eh? Quan tu parles que fem nosaltres abans del partit de baix, avui què farem? M'és igual. Que la gent diu, jo vinc aquí per estar amb vosaltres, cuidado, eh? Aquí hi ha un problema, i el problema és el futbol en si, no? El futbol està evolucionant i hem d'estar tots preparats pels canvis que hi hagin. Avui en dia, si tu veus el Manchester City contra el Bayern l'altre dia i veus el Madrid contra el Chelsea, veus aquests partits, clar...
costa molt, fa molta mandra, el dissabte a les 5 de la tarda o a les 7 o a les 9, baixar al nou estadi i veure un Nàstic la Nucía o un Nàstic a la Horra. I aquest és el gran problema que hi ha al futbol i que això no té remei ni, ni es pot arreglar. Aleshores, què vol dir això? Que les plantilles d'aquests equips, la primera divisió, s'ha de remodelar absolutament, passar a un grup de 22 equips, em sembla. El de la professionalitat és més complicat, però a partir d'aquí és el que hi pugui haver televisions en obert que puguin fer aquests partits d'un sol grup i que, d'alguna manera, canalitzin l'interès de l'aficionat. La tercera divisió espanyola, que és on juga el Nàstic, no té res a veure ni amb la que hi ha a Alemanya ni amb la que hi ha a Anglaterra en quant a perspectives, en quant a subvencions econòmiques i, sobretot, en quant a espectadors. Si no som capaços de posar-nos en aquest tren, això s'acabarà. Que interessants aquestes reflexions. Avui la Nàstic podria durar 4 o 5 hores parlant d'això, no, de formats, de la primera federació, de mercat, de projecte... És que ho veiem, jo per exemple sempre he dit, quan juguem a les 12 per temes de tele, ens carreguem tot el futbol local. Mira que simple que és. No, no, tot! Però vas als pobles i la gent com juguen, que tenen la costum de jugar a les 3 de la tarda perquè no hi ha llums a l'hivern, doncs encara que facin el que vulguin per la tele, perquè anar a fer el carajito, anar a fer el cafè, la gent, vull dir, els que som, si més no, de terra endintre, ho veiem, això. Però aquí... Mireu, una dada i amb això acabo. Tercera divisió catalana i tal. Uns 300 espectadors dels partits, eh? Si d'aquests 300 espectadors treus els familiars i amics dels dos contendents i et passes a 150 directius i familiars directius, gent que vagi per voluntat pròpia al futbol a veure els Sants, a veure la Gramenet, el Vilassar de Mar o la Pobla de Mafumet, no arriben a 50 o 60 persones. El problema està aquí i el problema s'ha d'erradicar aquí amb una mena de reflexió per part de tots. No es pot pagar el que s'està pagant i després hi han masses competicions que s'haurien d'unificar per almenys donar un servei molt més coherent a l'aficionat. I a més aquí que també està, per posar-hi més inri, la Superliga Catalana, que es farà, és una altra categoria més, correctament, que es farà la temporada vinent també. I després, una cosa que tota la gent va començar a riure a la King League, bé, ojo, amb les expectatives que ha tingut, la presència que ha tingut i sobretot l'audiència. I de cada temporada que ve, els nanos s'entretenen. Així, mireu, hi ha una, i amb això acabo, hi ha una enquesta de la Lliga de Futbol Professional que diu que, em sembla que és, dels de 25 a 15 anys s'ha fet una enquesta i el 75% d'encastats no aguanten un partit de 90 minuts. Això està, això està tot dit, sí. Doncs amb totes aquestes reflexions, avui la van estar bueno, moltes coses. I l'altra, una important, el preu de les entrades. Sí, també, evidentment. Perquè jo sempre he dit, a mi quan me diuen Lluís Fabregat, oh, és que són barates i tot això, dic, mira, en Alemanya, quan val una entrada? Jo sempre he dit, si aquí tu, un nano, pot anar al futbol al mateix preu que el cinema, poden decidir. Però quan el futbol diu és que 60-70 euros és poc, no? Si tu treballes és poc, però si estàs parat i tens que donar-li 60 euros al nano, però és moltíssim, eh? És que en el Nàstic hi ha un problema afegit, que regalen carnets i entrades. Quan comences a regalar moltes entrades i molts carnets, la gent al final t'exigeixes que li donis l'entrada. Sí, sí. Aquest és el gran problema que té el Nàstic. Cosa que no hi ha cap altre club que tingui. Ara el Cacires ahir va fer una campanya, un euro l'entrada. El Sabadell ho va fer fa 4 o 5 partits, 5 euros l'entrada. Sí, això sí, ara, sí. El que regales, la gent no ho valora. No valora, no valora. Jo dic, ho veig. Tu vols dir que un nano jove, si li diu l'entrada val 5 euros, el que val l'entrada del cinema, segur que hi van la colla? Segur? Sí, sí. Mirem-ho, això. Però, clar, una entrada, com val la preferent, la més barata, a gol? 20, 20 i pico? No. No, 10, 15, no? Gol val 10 euros. 10 i 15, el cine val, sí. El cine val 7 euros. Bueno, he posat un partit algo, no? Vull dir, a veure, dius, val la pena anar a dinar que no anar a fer el vermut. Sí. No, evidentment. No ho sé, a veure, és molt fàcil, digui, però jo penso que el tema és, no poden regalar carnets, no, entrades, no, sí, no. Sí. Perquè ens falta respecte als que paguem
el carnet. Clar, a principi de temporada, doncs veurem la temporada vinent, a veure com es desenvolupa tot plegat i com es farà, però de moment encara queda acabar la Lliga i encara queda aquest objectiu que és la permanència. Anton, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat un cop més al Nàstic. Ens escoltem diumenge a les 12 del migdia en directe per Ràdio Ciutat. Aquest Atlético Baleares Nàstic. Jo us espero la setmana medieval de Montblanc. Ah, ostres, clar, avui et donarem festa, llavors, perquè aprofitis i bon Sant Jordi, Anton. Enric, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i molt bon Sant Jordi. Estem pendents a totes les parades de Sant Jordi a la signatura de llibre. Molt bé, adéu. Yeah, I do always what I like.